Senyores i senyores, benvinguts a la gala del Sindicat d'Actors i Actrius Professionals Valencianes 2015. Un fort aplaudiment per al director del Teatre Nacional d'Eslovènia. Bona nit, buenas noches, Nitstoska. La meva intenció en assumir la direcció d'aquest teatre durant la present temporada no serà complaure una majoria, ni tan sols una minoria. La meva intenció és que qui no tinga un altre remei avorrisca definitivament el teatre i que qui l'estime ho faça sense mesura i per damunt de totes les coses. No hi haurà terme mitjà per a ningú, ni tan sols per a mi mateix. Si el teatre és necessari o no, si és fonamental per a la vida, com una arrel o alguna cosa secundària, com una fulla que cau i se substitueix cada tardor per una altra, dependrà tant dels artistes com de cadascun dels espectadors que assistisquen a cada funció. No he programat la temporada d'aquest teatre pensant i imaginant a grosso modo, a l'engròs, com si no haguera garbes al camp. La temporada d'aquest teatre ha de justificar tot el temps l'amor, l'entusiasme i fins i tot els diners que invertim en ell. Acceptem sense por i amb un gran anhel que aquest mateix teatre ens retorne el millor i el pitjor de nosaltres mateixos, que reflectisca el que és aquesta ciutat, aquest país i fins i tot aquest món, sense mentides i sobretot sense mitges veritats. I quan s'acabe la temporada teatral decidim entre tots si val la pena seguir endavant o per contra tanquem el teatre i el derruïm per a construir sobre ell un gran hipermercat de l'autosatisfacció. Jo mateix reconeixeré la meva part de fracàs i seré el primer en assistir a la col·locació de la primera pedra. De moment, i des de la corda fluixa, us convide a gaudir i a patir. A gaudir i a patir. Acceptar i negar quan així ocorrega. Seran tan benvingudes les reclamacions com les felicitacions més enceses. A continuació, vaig a desglossar quines seran les muntanyes... Per favor, no poden començar si no hi ha un ordre, d'acord? ¿Y Paula? ¿Esto qué es? Profilev Troska, Noreago, Valencianoskis. Mira, Cristina, yo entiendo que estés un poquito enfadada y rabiosa. ¿Sí? Lo entiendo porque no te han nominado este año. ¿Qué le vamos a hacer? Sí, te lo merecía. Has hecho dos producciones fantásticas. Sí. En el Ulises en Berlín estabas estupendo. Un trabajo ¡Salía! Maravilloso. ¡Lo di todo! También te tengo que decir que los ensayos te pusiste un poquito pesada. Tengo una edad ya. La tercera, que se dice. Pero bueno, es así. Y luego vale, sí, en el No habrás a nadie, un trabajo estupendo. Brutal. No, o sea que no es que lo diga yo. Bueno, sí, lo digo yo. Pero tampoco te iban a nominar por eso, porque ha sido este fin de semana, no les ha dado tiempo. Pero
Pero ¿cómo van a ir a Alicante? Oye, está muy lejos Alicante, está muy lejos Alicante. Pero la gente de Valencia no va a Alicante a ver cosas. Ya, Manolo, escucha, Manolo. A mí no me han nominado porque me tienen rabia. Ya, todo fuera. Me tenéis rabia porque soy de Alicante. Y ¿sabéis qué pasa? Que el teatro de verdad ahora mismo se está haciendo en Alicante. Eso es lo que os pasa y no me nomináis. Y Manolo, te digo, tú en Luis Inverlit, tío, estabas hacía de tonto. Hacía de tonto que bien estabas tú. A mí me han preguntado, verídico, verídico. Y es que tanta gente no estoy acostumbrada a tanta gente pelear. A mí me han preguntado, oye, pero es tonto de verdad. ¿En serio? Yo tengo que decir, no, seguro. Yo, que no es tonto. A ver, ¿qué actor hace de tonto y no le nominan? ¿A quién? En eso te doy la razón, porque oye, a todos los que han hecho de un poco retrasadillos, los han nominado. Los han premiado. Y los han premiado incluso. Pero bueno, también es verdad, lo tengo que decir, que a veces también me han preguntado si era tonto en la vida real. También es verdad. Pero no es porque seamos de Alicante, Cristina. Y en tu caso quizás porque has trabajado mucho en Madrid. Y eso sí que da rabia. También os da rabia. Y en Barcelona. Y en castellano que hablan. Yo. También podrías hacer un poquito de esfuerzo como hacer el esloveno. Pues no me da ganas. Pero no es porque seamos de Alicante. Porque yo soy de Alicante y sí que estoy nominado. Manolo no está nominado. Ya. Que sí. Manolo no está nominado. Pero si me envié yo un montón de votaciones, he tenido que salir nominado seguro. Me vas esto de verdad, mírate, hijo. Mira, no está nominado. A ver, Sergio Caballero. otra vez. ¿Quién de Castellón? Sí, no te traigas. No sé ni quién es. Ese era uno de los que inventa, seguro que lo subsanan ahora. Eres muy pesada. ¡Ay! Espera. ¿Qué? Mira, va a actuar ahora Carles No Chiner. sé quién es. Es un chico que canta fantásticamente bien en Valencia. Eso no Y tengo que ni tiene idea. un grupo que se llama Jenner. Uy, qué horror. Y nos va a interpretar una canción que se llama Al voltant d'un fuset. ¡Ay, qué coñazo, por Dios! ¡Vaya tío, todo de verdad! Bona nit, estem encantats d'estar així amb vosaltres, tots els sobrevivents d'esta revolució. Volem compartir una cançó dedicada a esta ciutat nostra. És una cançó per la qual tenim especial estima, sempre conta una història que és la mateixa. És que van vindre uns indis a la ciutat de València. Puedes empezar cuando quieras, esto viene, ¿sabes? Lo metes y yo hago. Ah, no. Digo, espera, que ha habido la música. Gràcies. La història és verídica. Diuen que va vindre uns indis a la ciutat de València, m'ho va dir a mi. Indis aborígens, natius, no indicors. I que en veure que la ciutat estava creuada per un riu sense aigua, van dir, vosaltres esteu maleïts. Perquè en una ciutat que dins al voltant d'un riu sense aigua no pot créixer més. Mireu a on és el desenvolupament.
Hoy es el día, nena. Perdón, la noche, nena. La noche, nena. Sí, y esto sí es una banda pequeña. O sea, perdón, una gran banda de nueve. Muy buenos, que no se veía. Bienvenidos a cada pelayo. Con vosotros, DJ Merkel, con vosotros, en esta gala de premios, Awards, Valencia Theater, Luxury and Love. Sí, let's go, go to the party, mira, David Chiqueta.
Chavo, todavía no era tu entrada, ¿eh? Todavía quedaba. Ahora venía el numerito que es muy gracioso de yo hago como marracas baile que se convierten en pistolas y finalizó robot. Y ya apago luces y siento. DJ Merkel, no? Sí. Desde Berlín. Ja, per a ser alemany tens un accent com marroquí, no? Claro que sí, mi padre, Abdul, es libanés. Madre de Berlín y abuelo es Meliana. Por eso hablo perfecto castellano. Prácticamente es perfecto. Bona nit, benvingut. Gracias. Esto era el robot, ¿no? Claro, he roto la mano, es prácticamente una persona, no de diferencia. Bona nit, benvinguts a la gala del Sindicat d'Actors i Actrius Valencians Professionals del 2015. Gràcies a tots per vindre. Gràcies als que aneu sovint al teatre, pares, mares, cosins, germanes. I gràcies als que no aneu mai, excepte si posen un fotocol en l'entrada. Polítics, periodistes, bé, ja els coneixem, no? Gràcies a estos últims periodistes pel suport constant i desinteressat. Gràcies per promocionar el teatre valencià cada dia en els vostres periòdics. Sí. Gràcies per eliminar notícies de bous al carrer, famílies reials i cedir espai a les xarxes escèniques valencianes. Gràcies. Sí. Gràcies també, parlant de la classe política, quina classe, per assistir repetidament a les nostres sales de teatre, fins i tot i sobretot a les sales independents. Quina època, aquella quan només anàveu al palco VIP del València o al balcó de la Mascletat a fer-se la foto. Bé, no parle dels polítics del PP, Eixos no ixen al carrer. Bueno, els que paguen la fiança sí, però... Parle de tots i de totes. Gràcies a tots, ens sentim superrepresentats. Gràcies també als programadors del circuit valencià, o com es diga ara, per confiar en les noves propostes escèniques i donar oportunitat a les companyies professionals joves que arrisquen i que seran el futur del nostre teatre. Gràcies per portar també a les companyies als vostres pobles, a les vostres cases de cultura i pagar-los al dia següent. Ei, o a peu d'escenari. Agraïm que molts de vosaltres heu decidit no rebre el vostre sou de funcionari per tal que les companyies cobren el que faça falta. Quina època, se'n recordeu quan anàvem a taquilla? Quina època, che. I se'n recordeu de... Bueno, ara és que aclarar és difícil, perquè ara són tot dietes, gires interminables, seguretat social, catxers. Però si cal agrair una cosa per damunt de tot i sobretot és a Culturarts. Teatres de la Generalitat o com collons es diga. Gràcies per convertir esta estimada institució en el centre neuràlgic del teatre de referència mundial que tots esperàvem. Per moltes coses, per la seva definida línia, per la seva continuïtat, personalitat, per les seues múltiples sales d'exhibició, cada dia en són més, i sobretot pel seu amor pel teatre valencià i en valencià.
gràcies per comptar amb tots i gràcies per fugir culturals de l'amiguisme, com fan altres. Com podeu veure, amics de la professió, ho tenim tot de cara. Ens queixem perquè volem. Per això comencem la gala amb il·lusió, amb un premi que fa honor a l'esperança. El futur que vindrà, el futur sempre ve. Fins i tot a València, a Castelló i a Alacant. A Castelló i a Alacant tarda més en arribar, però... Anem al tema. Premi Crisàlide 2015. Lliura el premi l'actor, director i professor de l'Escola de l'Actor, Toni Agustí. Toni Agustín. Toni Agustín, ya no es lo peor, No, cada día es mejor. Cada día que pasa es mejor. Por eso merece respeto porque sigue en brecha. Crisálide, la que justicia, baby. ¿Qué cojones es eso, nena? Crisálide significa capullo, pequeña. Come on, Tony, let's go. Decirlo en bandeja. Un aplaudimiento bien fuerte. Estoy bien, ¿eh? Estoy bien, de verdad. Estoy bien. Chavo me dijo que hiciera algo para presentar el Crisálide. Y yo estuve ahí dándole vueltas. ¿Qué hago? ¿Qué hago? Leo algo así poético, algo de Borges, hago una escena de Chekhov, me pongo un saco de dormir y me pongo por el Crisálide del gusano y luego se hace mariposa. Al final yo creo que he estado bien, ¿no? No sé, a mí me gusta. Premio Crisálide. Antes de empezar quería decir que yo en realidad soy un poco Crisálide. Quiero decir que nominarme ya, para el Crisálide. O sea, yo llevo muchos años haciendo cosas buenas, algunas no, pero nominarme, por favor. Porque es que estoy un poco atascado en este margen, no sé si soy viejo, joven, galán. Gracias. Yonki, puedo hacer de muchas cosas y aún no sé. Entonces, no sé. ¿Sabéis qué pasa? Es que si no me lo dais, se me va a juntar con el Narcís. Y... Mal, ¿qué hago? ¿Qué hago? Es feo. ¿Qué haces? ¿Cuál coges? No, es feo. Solo he estado nominado a los Carrie. Y porque me nominé yo. Y no me lo di. Y no me lo di. Por cierto, este año vuelven los Carries. Sí. Hay material. Hay material. Bueno, vamos. Vamos, me vengo arriba. Empiezo a rememorar el café teatro. Yo hice café teatro, mucho. Ai, no, perdó, primero esto. Vale. Premi Crisàlide a l'actor, actriu revelació. Les nominades són Rebeca Artal Dato per Don Juan, Troya, Árbol de Navidad, La magia de la flauta mágica y Revolución. Lara Salvador por Nosotros nos mataremos con pistolas. Per Gore, Martina i el bosc de paper i l'ànima bona de Sessuan. I la guanyadora és Lara Salvador.
moltes gràcies. Quins nervis. Vull donar-vos les gràcies a tots per este premi. Per a mi és molt important i és un honor perquè he tornat de Barcelona i acabé d'arribar ací a València, que és la meva ciutat, i rebre este premi és com una rebuda així molt càlida i moltes gràcies. I bueno, ara vaig a començar a agrair a les persones. Víctor, empiezo por ti, porque es el director y el escritor de esta obra maravillosa que has hecho. Te lo he agradecido millones de veces, pero te lo vuelvo a agradecer porque sabes que me fascina tu trabajo, que gracias a ti estoy aquí y que te quiero mucho, amigo. También agradecer a todo el equipo de nosotros que estáis aquí también, que estáis la mitad nominados también, pero bueno, pues muchas gracias por todo este proceso, que sois mis amigos también y eso es maravilloso y que creo que hemos aprendido todos muchas cosas juntos y es muy bonito eso. Y también a dos personas sin las cuales también pues, no estaría aquí ni en ningún sitio, de hecho, que bueno, sempre m'heu recolzat en tot, sempre en la meva decisió de ser actriu, de marxar a Barcelona, de fer de tot. No ho puc agrair en paraules, però bueno, tinc que dir-ho d'alguna manera i són els meus pares que estan així acompanyant-me, moltes gràcies. Recordo de tota la gent que ha estat en Barcelona, que no estan així, no els nombraré, però volia fer com un recordament que hi ha moltes persones i molts mestres i molts amics que m'han ajudat, crec, per estar així. I res, i volia dir gràcies, gràcies, gràcies i que malgrat bueno, que això d'alguna manera és com una declaració d'amor, no? Perquè jo estic així parlant de totes les persones a les que estime i per les que estic així i un premi crec que és això també, com una declaració d'amor i opine que malgrat la situació que estem vivint i siga quina siga i el més complicat que siga que ho tenim, que crec que el millor que podem fer és posar en la nostra professió i en les persones, que al final crec que són el més important, tot l'amor ahí, en el treball i en cuidar a la gent que treballa amb nosaltres. Moltes gràcies. Veig possibilitat. Jo la vaig veure en una coseta una mica més experimental, saps? Una performance. En el taller de Jacobo i Lucas Hoffman. Un encert d'aquell treball. Era curiós com la proposta lluitava entre la transgressió i la morbositat quotidiana. Un postcreativisme, d'allò més... Hauries d'haver-ho vist. Hi ha molt de talent en els joves d'avui. Tenen ganes, collons. I un llenguatge diferent, irreverent, compromès. A mi, em sembla que cal seguir la línia dels Víctors, els Jaumes, els Xavos, les Evas, les Begonyes, les Patrícies, i tota aquesta generació que li donen, collons, que li donen oxigen al teatre. Per cert, has vist el treball d'Eva? Sí. Espectacular. Una llàstima. Que no el puga programar al meu teatre.
Al meu públic no l'agradaria. El teu públic? Bé, al públic del meu poble, vull dir. L'alcalde... Ai, l'alcalde. L'alcalde em mata si porta el treballer. Ixen pilotes, saps? Ell també ensenya el cul. Sí, no sé, Imagina la senyora Fina, la dona del regidor, si ve una xica en pilotes a la Casa de Cultura. Li dona alguna cosa i després ho paga jo. Jo al meu públic els dono coses que sé que els agradaran. Doncs bé. A més, estos xics són d'una altra generació. No necessiten tant. No. Ells diuen que amb les crisis es crea millor. Que la crisi alimenta l'any. Ai, parlant d'alimentar, m'estan tant una gana, després anirem a picar alguna cosa. Clar. M'han parlat d'un vegano pakistanès al carrer Roteros, que està molt bé. El porten Andrés i Paula. Te recordes? No. Tenien una companyia de dansa, teatre multidisciplinari. Això que feien esa peça magistral amb ganivets. I amb un muntatge audiovisual, amb imatges de verges i granotes. Espectacular. Impactant. Va guanyar un Max, crec. Mira, potser ara guanyen una estrella Michelin. Ai, doncs anem allí, però fem curtet, que a mi demà m'entra la companyia de Madrid que va muntar a la Casa de la Cultura. Sí? Què portes? Ai, una cosa molt graciosa. I si en dos, des d'aquí no aquest dic. Mira. 6.000 euracos m'ha costat la broma. Bueno. Bueno, a mi no. Tu sí que saps. Ai, estàs segur? Ah. No, per arriscar, estem a favor. Ja te dic. L'altre dia vaig veure Álvaro. I? El de l'obra està del bou. Espectacular. Collons, quins actors. Ells sobretot. Ella una miqueta passada. A mi em va agradar més ella. Els dos estaven estupendos. Sí, del milloret que tenim. Sí. Ai, mira, ja està Álvaro. Cabrón. Luca, sí, ja tinc el dossier. És bon. Però molt pesat. I què li vas dir? Aquí. Álvaro. Quin Álvaro? L'actor. Quin actor? El pesat. Quin de tot? El xic este que ha cantat abans ho fa bé, No els havia sentit mai. no? Ja et passarà el disc, que me l'acaba de descarregar. Ai. També la seva no me'l compro. Escolta, i la xica que ha cantat abans en ell, és la seva dona. Amparo Xiner? Empezava jo per la meva germana. Que no, és una de les carreixetes. Perquè les carretetes són tot dones. Ai, mira, estan preparant-se. Xics, ai, molt bé! Molt bé! Ahí està el país! Molt bé! Sí, senyor! Ahí, aplaude!
Once upon before you let me go. No, there's a porque aos velhos ensinar a guerra já acaba na vida. No te
i tornant a la gent jove que és de les escoles de dramàtic, clar, si vols formar part d'una professió digna, però entre no digne i no res, què tries? Hablas de la gente joven, o sea, Claro, sí, de la gente que es de cualquier escuela de la dramática. Mira, yo hay una cosa, por ejemplo, que yo entiendo, ¿no? Pero que hay siempre mucho debate con lo de si te dan de alta, si no, es que claro, como esta gente no factura, como esta gente factura, no y dices, mira, es decir, cuando sales de la escuela o cuando estás en la escuela, lo único que quieres es trabajar y experimentar y tal, y la gente pues tiene todo el derecho a hacerlo y hacerlo como pueda. Es decir, sé que es una putada porque a lo mejor es competencia desleal o tal, pero es que... És competència desleal i sobretot és un problema per a aquesta gent si això se convertís en la manera de treballar, perquè el dia que s'hagin de jubilar o això és que no van poder afrontar ni independitzar-se, ni casar-se, ni tindre fills, ni jubilar-se, perquè no estan cotitzant. Tot això és que les conseqüències d'això vindran en el futur que serà. Claro, pero ¿qué le vas a decir a esa persona? No, res, no hagas un espectáculo en el garaje de tu amigo para... Si és que l'actor el problema que té és que si no actua no és actor. La crisi està afectant i en general està afectant a les dones treballadores, que és una cosa de la que es parla, no? Que n'hi ha sectors en què la dona treballadora està específicament fotuda per la qüestió de la crisi. Això també passa al teatre, però és una cosa de la que no es parla, perquè és com que, i no ho parlem ni tan sols les dones que ens dediquem al teatre entre nosaltres. Jo crec que és indispensable, la veritat és que per a mi és un enigma ara mateix, però crec que és indispensable recuperar l'interès del públic, perquè si no, què fem? No, esta cosa que hem tingut, jo he tingut també com a creadora moderna, contemporània, de no m'importa la opinión del público, una leche, o sea, importa mucho la opinión del público y es indispensable, jo crec que és indispensable recuperar este espai no només de comunicació, sinó aquest espai en el que el públic entenga que el teatre és una eina de salut democràtica i de salut per al ciutadà i per a la seva capacitat de pensament, de reflexió. Si el públic recupera esa necessitat de tindre esta eina a l'abast, tindrá sentit la nostra presència. De repente, de pasar un sistema como es en la Comunidad Valenciana, donde prácticamente el 90-95% del espacio de gestión cultural lo llevaba la administración, de repente un parón al cero, pues eso ha hecho muchísimo daño. Es decir, de repente tienes espacios sin presupuesto para programar, o haciendo la competencia a las salas privadas, con programación muy poco comprometida. Creo que eso al final ha hecho muchísimo daño. Hemos perdido público. De hecho, yo creo que en este momento en Valencia se está perdiendo la afición para ver montajes que no están viniendo a Valencia, al Centro Dramático Nacional, compañías potentes, que estamos haciendo quizá una programación más comercial, más banal, porque desgraciadamente tenemos que funcionar con la taquilla y eso está perjudicando a la trayectoria que durante 30 años se lleva en Valencia, que Valencia tiene una trayectoria importante. Se ha destruido 30 años de esfuerzo y de trabajo y profesionales que han tenido que irse de Valencia en este momento. Crec que els millors treballs, i és la meva humil opinió des de la perspectiva professional, ixen quan vostè té un pressupost de funcionament, quan pot pactar en el seu equip, en la seva companyia, què és el que va fer i com és el que va fer. Crec que ahí és on comences a cimentar coses que no són llimonar, que no és simplement una efervescència carbònica que de moment queda en això, queda molt bonic i després no hi ha res. Crec que en el teatre, i el teatre és l'art de la repetició, el que juga és la possibilitat de tornar a fer, de tornar a construir. Ha d'haver una previsió, pues igual és això el que estem demanant, una previsió, una programació, una constància, una regularitat i saber que si tu avui no treballes en el teatre públic, potser demà o l'any que ve o en algun moment hi haurà algun projecte en el que pugues treballar. Deien, és que el teatre públic no pot contractar 200 actors, no estàs entenent res, el que s'està dient és que tingués una planificació, en definitiva, una política escènica de teatre públic en concret i que a més servisca per a alguna cosa i a més amb una promoció del teatre públic i privat fins i tot també, perquè també és una tasca del teatre públic de promocionar el teatre privat consistent i que això genere públic i que
y que eso genere treball. Pues las instituciones son un auténtico delito. Están gestionadas por gente tremendamente mediocre, al servicio del poder, son canis domine, gente que se dedica exclusivamente al peloteo, muchos de los que colaboran con las instituciones, muchas compañías también, ¿no? Porque esta cosa de sálvese quien pueda, mientras el barco se hunda hay que sobrevivir, al final nos conducen a un mundo sin ética. El otro día, hablando con una amiga, yo decía que el teatro no se podía piratear porque es que todos los piratas están en el teatro, entonces, ¿quién va a piratear eso? No és una qüestió de diners, estrictament de diners. Els diners són importants, vitals per fer coses, però no sols és una qüestió. Crec que és una qüestió de sentar-se, crec que és una qüestió de parlar. Jo tinc, o tu ho necessites, jo ho tinc, tu ho necessites. És a dir, jo crec que, evidentment, continuarem fent el mateix. Alguns ens queda menys quasi per davant que per darrere i no estem com per fer altres coses, perquè ja no sabem fer altres coses, ni volem fer altres coses. Entonces, jo crec que passa perquè qui entre a dirigir, a governar, a manar, siga el mateix o siga qui siga, ha de sentar a tota una professió. Però passa perquè tot el món posem el millor de nosaltres per a trobar-nos on podem fer créixer les coses, perquè si no perquè si no sí que crec que ho tenim mal, tirant cada un per una banda ho tenim mal, evidentment ens fa falta un pegament, té que haver una institució que tot això ho aglutini, té que haver algú que siga capaç de tindre una visió i d'anem a anar cap allà, algú que parli la teva mateixa llengua me referisc, llengua i el llenguatge, és a dir, no algú que no sàpiga en què estem, perquè és que si no, perquè tinc quimera que en aquesta terra nostra i en aquesta mentalitat nostra, si d'avui a demà no hi haguera res o tornaren a haver moltíssims diners, tornarien a vindre fures d'esbaus i companyies de fora per a dar-nos el pisto i seguirien passant de la gent de casa, és a dir, jo penso que moltes coses. El públic ho vol tot. Vol estar ahí i passar-s'ho bé, vol pensar, vol sentir, vol plorar, però que li ho facin bé. I jo crec que això que dius de les companyies joves, que tal, arrisquen perquè no tenen res a perdre, de ser forts, i que el públic no només conega les sales que estan en el metro, anunciades, o en l'autobús, o en el tal, que n'hi ha molt de teatre, molt diferent, i jo ho veig en el públic, la gent quan ve, gent que no ha vingut mai, sobretot gent major, que no està acostumada a anar a les xicotetes, gent del barri. I la nostra funció és fer creure a la gent que això també és un teatre.
los buenos, pequeña. Sí, los grandes premios. Los que a mí nunca me dan. Tampoco me nominan este año, baby. No entiendo nada. Mejor actor, mejor actriz, best actor and best actor. Y eso que ha sido mi año, baby. No sé qué más tengo que hacer. Cuando mi primo me termine el videobook vais a flipar. Presentan premio dos grandes actrices y dos bellezas. Ellas son Yolanda Muñoz y Marta. Un fuerte aplaudimiento para ellas. De veritat l'has posat? Ai, Yolanda, no tenia altre. Dona, però és que... Ja està. Bona nit. Hola, bona nit a tots. Com esteu? Bé. Bé. Uy, ya estamos. ¿Qué te pasa? Vinga, va. Els nominats a millor interpretació d'audiovisual valencià... Yolanda, audiovisual no. ¿Con qué no? ¿Enguany no? No, ja fa molt que no. Nena, ¿me dejas muerta? Ay. Lo que oyes, dame. Uso el sobre. Encabolarà. Els nominats a millor interpretació masculina de teatre són Sergio Caballero per Don Juan, José Montesinos per El desahucio de Bernarda Alba y Bruno Tamarit per Nosotros no nos mataremos con pistolas. Manolo Ochoa no viene aquí. No ho posa. Lo siento, Manolito. I el premi és per a Bruno Tamarit. Bueno, moltes gràcies a tots els que m'han votat. Moltes gràcies a l'associació també per organitzar un any més els premis. I bueno, jo també vull agrair al meu equip, com ha fet Lara Salvador, la meva companya. Així, perdoneu si me repetís. Ha sigut un treball en equip absolut perquè n'hi ha hagut moltes converses, moltes reflexions, així que res, Víctor, Sílvia, Laura, Lara, Román, Teresa, gràcies i també a vosaltres. Ui, ahí estamos, gràcies. Això se cau, Continuem. Les nominades a la millor interpretació femenina de teatre són Verònica Andrés per Lucy, Ruth Atienza per Legado de Fe, i Sílvia Valero per Nosotros no nos mataremos con pistolas. Tu també estàs molt bé en el teu monòleg. ¿Ves? Yo también estaba bien y no estoy. Tú també estaves bé al xochín. Ai, claro, veges. Veus? Per allà ho diuen. A veure. Ui, espera. Sílvia Valero.
Muchísimas gracias, de verdad. Yo creo que nadie me conoce nunca. Una cosa que me pasa y me sorprende mucho de repente recibir tantos mensajes y de repente ganar, ¿no? Es como, de hecho, cuando recibí la llamada de Julie, vi una llamada y dije, uy, digo, esos que me quieren para protocolo, llevar las invitaciones. y me dijo que estaba nominada y me dio mucha alegría. Y bueno, para la gente que no me conozca, yo me voy a enrollar un poquito, ¿vale? Yo soy una persona muy realista, con una tendencia y una preferencia al pesimismo más absoluto, pero soy muy dramática, ¿no? Pero hoy tengo que reconocer que tengo mucha suerte, y tengo mucha suerte porque no solo hago teatro, igual que todos, y todos sabemos cómo está la situación, y hacer teatro es casi peor que una gincana donde superas cosas y parece que ya lo tienes pero no y tal, bueno, en fin. Es que tengo suerte de hacer teatro y hacer teatro con la gente que más me gusta, con la gente que más quiero, con la gente con la que aprendo, a la que admiro y bueno, aunque cobremos una mierda, eso ya es un premio. Por eso este premio es para Víctor, para Teresa, para Lara, para Laura, para Román y para Bruno, porque es nuestro y es para nosotros. Sí. Y como había dicho que me iba a enrollar, me vais a permitir, ya que estoy embarazada y gorda y en un momento de vida así un poco de cambio, me llega un premio cuando me voy a retirar, quiero dedicar este premio a mi compañero, a mi amigo, a mi pareja, al padre de mi hijo. ¿Cómo suena? ¡El padre! Porque, como dice Lara, voy a empezar ahora, que ya ha empezado, pero todavía no ha salido, el papel más importante de mi vida, que es el de ser madre, y tengo la suerte de contar con el mejor compañero de escena. Muchas gracias. David, ¿tú qué vas a hacer? A veure, la meva situació respecte al teatre valencià sempre és una pregunta difícil per a mi, quan me pregunten on veus tu el teatre valencià? Una volta me recordo en una entrevista en el Levante, una volta en el Levante me van preguntar aquestes preguntes, no? On veus tu el teatre valencià? Aquestes coses que dius, hòstia, que complicat és explicar això. I me recordo que el titular, o sea, jo el que vaig amollar és de chica, era l'època del Pepe Sancho, vas dir, pel Pepe Sancho lo que haga falta, que és un poble que deia Rita quan venia el papa, pel papa lo que haga falta. Pues a València era un poc això, a València hem portat molts anys una política molt relacionada, una política teatral molt relacionada amb el que nosaltres anomenem barbaritats valencianes, de grandes fastos, grandes eventos, dels quals... Moltes gràcies. Olives i cacau. Olives i cacau. Aleshores, el teatre valencià també ha anat molt unit, hi ha molts bons professionals al teatre valencià, però, clar, s'ha portat una línia que sempre ha depès molt, jo no sé si això ja clavar-me en camisa conjugares, però sempre s'ha viscut durant molts anys molt pendent de la subvenció. I la subvenció era el que donava sentit a moltes companyies. Clar, ara estem en un moment en què estan tots tremolant, hem de tancar la paraeta perquè això cal i no sé què. Ja, però passa el mateix que en Canal 9. Quan podíem haver xerrat, nos van callar com a putes. I ja està. Yo creo que el primer problema es que Culturars y antes teatres, desde 2005 es una autocracia. Y toda dictadura comporta necesariamente una corte, la corte de los milagros, una serie de validos, una serie de correvidiles, de gentes que van, que intentan ganar el favor de
del autócrata, ¿no? En este caso es una autócrata, es una señora que se refugia en un camerino que debería estar ocupado por los artistas y que realmente no está preparada, nunca lo ha estado, nunca ha tenido criterio y por lo tanto pues siempre ha habido la tendencia de que intentar influir en la voluntad del autócrata para ver cuál tenía que ser la idoneidad de este proyecto, del otro, y toda la gente que tiene la facultad de poder tomar decisiones y de no estar preparada, siempre se apoya no sabiendo realmente lo que está haciendo, sino en si cree que eso le va a permitir mantenerse. O sea, que los proyectos no están fundados en una política cultural, ni responden a un interés por las artes escénicas, ni a nada, sino simplemente a mantener juegos y equilibrios de poder para ver si es factible mitigar ataques, conseguir ganar el favor del estamento superior, que es la Consellería, interactuar con otros segmentos del partido en el gobierno. Es decir, todo está tan calculadamente podrido para que no tenga más que una funcionalidad política que termina por desvirtuarlo todo y llega un momento en que no se puede hacer absolutamente ningún trabajo lógico. Hombre, yo, por ejemplo, como creadora, el problema más grave al que me enfrento es la precariedad. Es decir, mis presupuestos son tan limitados que no puedo hacer las cosas que me gustarían hacer. Entonces, tiendo a hacer cosas muy pequeñas, con 1 o 2 actores, cuando en realidad me gustaría trabajar pues, con un elenco más grande, poder dar de alta a muchísimas personas en la seguridad social, o sea, tener una estructura empresarial a la que ahora mismo no puedo asumir. Al final tus trabajos cada vez son más pequeños, son más precarios y hay una sobreexplotación porque al final tienes que hacer absolutamente de todo, desde el texto, la distribución, el vestuario, las luces. Entonces creo que merma muchas veces el no poder contar con un equipo grande profesional, a nivel profesional. Y luego las administraciones, bueno, pues ahí están, ¿no? Que tampoco es... Hola. Hola. Sí, bueno, perdó. No, sigue tu. No, però de les administracions jo certament tinc la sensació que és el que realment més em fot, no? És que sempre tens la sensació, i és la realitat, que els creadors, és a dir, les persones que finalment som els que movem el fet artístic, som els últims en la cadena de decisió i en la cadena també de remuneració, que és a la fi el que ens fa estar en aquest estat de precarietat. Però tant a nivell de circuits i ajudes europees com estatals com valencianes, vull dir, n'hi ha un munt de gent en la piràmide en la que hi ha molts funcionaris que revisen subvencions, que revisen quines companyies poden accedir a segons quins circuits, n'hi ha molts gestors de sales, d'espais públics, d'espais privats que viuen més o menys en una tranquil·litat perquè hi ha una regularitat d'ingressos i som nosaltres, que a la fi som els que d'alguna manera sustentem tot aquest engranatge, els que no decidim, perquè no decidim quins circuits, per què, en quina deciditat, no decidim ni els pressupostos ni el que guanyem ni quan treballem. I per a mi aquesta sensació és realment... No hi ha frustrant, perquè intenta frustrar-me per coses d'altres tipus, però hòstia, em cabreja, perquè realment som els últims. No sé, penso que és molt difícil arribar a canviar aquesta piràmide. Em sembla escandalós que realment hi hagi tantes persones vivint del nostre treball i que nosaltres a la fi ens costa tant arribar a final de mes. Crec que hem sigut capaços d'alguna manera d'investigar, d'explorar altres tipus de teatralitat i ara és el moment en què hem de compartir-lo d'una manera més oberta amb els espectadors, inclús d'una manera participativa en els espectadors, vull dir, anar més enllà. N'hi ha un pas que crec que és interessant que podem fer ara, en aquesta línia d'evolució del nostre treball, en què l'espectador ja també estiga dins d'aquests espectacles. Una cosa és que l'espectador accedisca d'alguna manera a lo que estem fent, una altra cosa és que participe quasi prácticamente en lo que estén haciendo. Yo creo que también hay un interés muy grande por
por los gobiernos o el gobierno actual de que no haya teatro realmente, porque el teatro, eso, cuando uno va a ver una obra de teatro, más si va acompañado después de la obra, eso va a generar debate o se va a hablar de lo que acabáis de ver en una película, en una obra de teatro, en una galería de arte, en una exposición, no sé. Y se habla de lo que se ha visto y por tanto de la sociedad, de lo que se está moviendo en ese momento alrededor. Y eso no mola para la gente, para los de arriba, no mola que la gente hable de lo que son. Es precisamente, o sea, utilizar la escena, que de alguna manera son las herramientas que conozco porque las he estudiado, para transmitir algo que creo que está muy por encima, que es la necesidad de transformar la sociedad, transformar la realidad, y la necesidad de que la sociedad se haga autoanálisis y autocrítica, y que creo que la cultura, ese papel fundamental, lo estaba perdiendo por estos últimos años en el sistema capitalista, a lo mejor en unos años en los que la cultura gozaba de una especie de, pues, con las subvenciones y todo, como que no tenía problemas consigo misma y no se planteaba la miseria del ser humano, la explotación del hombre por el hombre, un montón de cosas que yo creo que la cultura necesita volver a poner sobre la mesa. De todas maneras, yo creo que es necesaria el apoyo público, o sea, de alguna manera creo que la cultura contemporánea, la gente que trabaja la cultura, está generando el patrimonio cultural de un país. Entonces, eso es público, eso es de todos. Por ejemplo, yo me dedico el 90% de mi tiempo laboral, me lo dedico a hacer papeles y un 10% a la creatividad o a hacer teatro. Entonces es bastante absurdo cómo está planteada ahora mismo el sistema de subvención. Puede ser incluso que estén hechas también para que uno acabe tirando la toalla. Sí, o que abandone ese rigor artístico, esa experimentación artística, y que se dedique a hacer una empresa. Que es que al final yo creo que es completamente absurdo hacer empresas con el arte, con la cultura, porque no estamos vendiendo ladrillos nosotros. By the window up in the bedroom, I can hear the storm come from many rows away, and it brings the night of the ones who died sit around me. I hope they're going to stay, and then maybe you'll arrive. It's rolling in these summer nights. I feel you on my skin. Winter came as a load, frozen down in the bone. Lived here half asleep, walking her to the road, empty, drunk and alone, in hopes you'd come to me before the morning, before you run, but why you
her head upon your lap. Warmth burning in your eyes of calm and love. Abbiamo fatto Valencia. Dicono spaventi, busques la sorte i que s'amorten dels intents. Diuen els valents, busques la sorte i que s'amorten i obtines trofeus. Diuen els valents, que tenen el que tenen perquè el món és teus. Però, fill meu, els cementeris estan tots plens dels que foren molt valents. I diuen els covards, has d'amagar, has d'amagar, has d'amagar el cap. Diuen els covards, has de dir sí, has de dir sí, has de dir sí, mamà. Cementeris, oficines, cancel·lades. Has de triar, és senzill, la vida és un demà. Sempre endavant, i sempre mal. Fes un intent, camina i mor a començar. Acabats, ja va. Busques la sort i lluites a mort i obtingues trofeu. Diuen els valents que busques la sort i lluites a mort i obtingues trofeus. I diuen els valents que tenen el que tenen perquè el món és teus. Però, fill meu, els cementeris estan tots plens dels que foren molt valents. La vida podría ser más preciosa con otra filosofía, sin la angustia de crecer arcanos de poesía. La vida puede ser para ti
roja como una manzana cuando tu cuerpo tiembla, como esta madrugada cuando su abrazo fue el primer resplandor de la mañana. Hola, bona nit. Bueno, mamen, esto es lo que hay. Esto es lo que hay. Bueno, ahora soy capaz. Bueno, com me van demanar entregar el Narcís a Mamen, vaig quedar acollonat primer perquè no escric mai, i escriure les línies sobre Mamen era com demanar, perquè és impossible. De fet m'he rendit, tinc unes notes xuletes, però no... Perquè, bueno, per com definir-te, no? És complicat. Bueno, a ver, se podría decir una grande libre. Les tres coses ho eres. Única, personal e intransferible també. Irrepetible també. Inimitable, sens dubte. A mi, mamen, ningú m'ha provocat tant de desconcert. Un desconcert meravellós, que sabia a lo que anava, perquè ja... I tanta llibertat com ets tu. Et vaig conèixer, si no recorde malament, sabia de tu, però en eixa mare, en eixa família absolutament boja de naturalesa i propòsit de l'univers, a MoMA, dirigit amb el nostre estimat Rafa Calata, que podria dir moltes més coses que jo segurament. I bueno, ahir ja me vaig deixar esta, qui collons és? Però al mateix temps te feies tan propera que eres una revelació, però al mateix temps una complicitat descomunal. Tampoc ningú m'ha fet sentir tan en dubte de si allò que estàvem fent en una feina, si això era genial o patètic o... Mai he tingut més dubtes. Si això funcionava, si no funcionava, desconcertant, he dit abans. Tan caòtica i sensible. Tan envejosament càndida a voltes. En fi, si un té una mica de sensibilitat, és impossible no tindre't enveja. I t'ho dic perquè els que no tenim certes facultats que tu tens, ho envegem moltíssim. Moltes voltes diu que jo, de fet, no sé, crec que ha sigut 2 o 3 voltes en tota la meva vida que he fet una substitució, perquè normalment soc incapaç, perquè treballen els actors d'una manera que jo després no me veig en cor ni veig la possibilitat. En tu, si algú diu que ningú és insubstituïble, en tu ets insubstituïble, absolutament. Perquè ets massa personal. Afortunadament, això és una joia que molt poques persones tenen. Per tant, dirigir-te és un goig. Heu d'estar agraït de tindre't, i més en un projecte, i crec que si un no és un estúpid, el que té que fer és deixar-se guiar per tu i aprofitar aquesta capacitat teua de sorprendre't i de sorprendre'm i sorprendre, per tant, al públic. I ja vaig acabant. També és veritat que ningú m'ha exigit tanta paciència
això és tanta paciència, sí. Però és una paciència expectant. De tan autèntica que ets, encara és sorprenent com desconfies de tu. És molt commovedor, malament treballant. Molt. Per això li perdones tot. I és tan meravellós que t'estiga absolutament desbordant que això és impagable. Un director això ho sap, i si no és tonto. Bueno, vaig acabant. A veure, si a més eres cantant, clown, pianista, parles 5 idiomes, jo no sé si ets còmica o dramàtica, perquè no hi ha manera d'aclarir-se en tu. Més indiferent, perquè jo tampoc crec en els gèneres, i per tant, en aquest sentit, eres un absolut plaer, perquè és impossible diferenciar, perquè és impossible en la vida diferenciar-ho. És impossible la comèdia sense drama i és impossible el drama sense comèdia. I tu ho ets tot. Entonces, en aquest sentit, és un cor enorme i això és el que tira per endavant. I després, volia fer-te entendre que això no és un homenatge. Està tot per fer encara. D'acord? Per tant, et necessitem, perquè persones com tu són indispensables com a referents. A més, he vist moltíssima gent jove. Per cert, felicitats a tots els nominats i especialment als guanyadors d'un espectacle que a mi me va embelesar també. Bé, ja acabé. A més, quina família tens? Jo he tingut la possibilitat de conèixer-lo i jo pensava, ostres, quina família, no? Quina família tindrà? Com seran? Són tots tal per a qual. És una meravella. No sé, era molt difícil parlar de tu. L'únic que te vull dir és que per tot això i més, i encara que voldria també, perdoneu, puc fer una tonterieta una mica... Bueno, jo crec que el teatre, ho dic perquè s'han dit moltes coses i m'he emocionat i hi ha una cosa que per mi el teatre, jo no crec que hi ha un exercici més saludable que el teatre, però per una raó, no el teatre inclús, diria, interpretar. Això ho heu organitzat vosaltres, els actors, i els actors interpreteu a persones. Això vol dir que tens que posar-te en la pell d'un altre, en el lloc d'un altre. I jo dubte que hi hagi un exercici més saludable per aprendre tolerància, que és fer l'esforç de posar-se en el lloc de l'altre. Estudieu les circumstàncies, estudieu el per què fa aquesta reacció. Tot això, si en les escoles fos una assignatura obligatòria, ens aniria d'una altra manera, probablement, les coses. Per tant, confiem que canvien les coses, no canviaran per si mateix, no hi ha que refiar-se per a res, i esperem que persones com Mamen, que t'obliguen a respectar la diferència, per això te comentava, que ja està tot per fer. D'acord? Tenim moltes coses, encara que... Per tot això i més, t'oferim aquest Narcís amb tota l'estima, admiració i respecte.
no sé por cuál tengo que hablar, por este o por este, porque se ven mucho las P's. Las P's de paciencia que hay que tener para estos casos. Mira, no quiero, ya se lo diré en privado a Carles. Se ha portado muy bien conmigo, pero que muy bien. Yo sí que tendría que darle las gracias por mucho que me ha enseñado, pero es que este micrófono no va bien. Así, vale. ¿Así me oís bien? Bueno, ¿habéis visto el cartel? Es un perro que está meando sobre una calavera, es decir, sobre el pensamiento abandonado ya. Entonces a mí me ha hecho recordar en una cosa de Luis Agustín Goytisolo, una parte final de un poema que dice: la vida es muy compleja, suceden muchas cosas y hay que esperar el momento oportuno. Mientras tanto, ya se puede orinar la muralla de siglos y costumbres a la luz de la luna. Decía Bertolt Brecht, hay hombres y mujeres que luchan un día y son buenos. Hay hombres y mujeres que luchan un mes y son mejores. Hay hombres y mujeres que luchan muchos años y son muy, muy, muy buenos. Pero hay hombres y mujeres que luchan toda la vida. Esos son imprescindibles. Deciros que es un honor recibir este premio, sobre todo porque siempre pienso que estoy empezando. ¿Habéis visto las imágenes que han pasado? ¿Habéis visto qué teatro tenemos? Maravilloso. Yo quiero dedicar un trocito de este premio a todos los actores y actrices jóvenes y dramaturgos jóvenes que están dando tanto, que han hecho cosas tan importantes durante estos últimos años. Ellos se merecen ese futuro y se merecen en un momento dado ser imprescindibles. Otra parte de este cachito de premio se lo quiero dedicar a la APV, que ha hecho tanto por nosotros desde hace 26 años. Sin ellos, no sé qué hubiera pasado. Y la tercera parte, o el grueso del pastel, se lo quiero dedicar a ti, Pep, a Josep, a ti, Josep, porque, es que no sabéis, desde el silencio me ha traído hasta aquí, me ha cuidado hasta aquí. I love you so much, Pep. Es un honor, viva el teatro. Tenemos un gran teatro aquí, grandes directores, grandes actores, grandes actrices y grandes obras. Necesitamos un poco de ayuda, aunque también somos autosuficientes. Un plaer estar amb vosaltres, de veritat, un plaer immens, però acompanyat d'una gent tan guai com el Pasqual Enric i Sant César. El nostre ofici, el vostre ofici és completament.
sempre inconscient i en allò inútil trobi aliment e fer de núvols el vent fa així. Soc una ploma, no arribi al cel. El meu ofici és inventar-me un cel. Si queréis parte de la buena casa, sabéis dónde encontrarnos. On stage, en el escenario, siempre. Sí, señor. Antes de irnos, recibamos con fuerte aplauso al secretario general de la asociación, Juli Pisa, y la presidenta en funciones, Cristina Fernández. Un fuerte aplauso. Son buenos, son buenos. Madre mía, ¿cómo está Juli Pisa? Guapo. Bona nit. Bona nit. El discurset oficial. L'any que ve tindrem cares noves a la Conselleria de Cultura. Les últimes han sigut Alejandro Fondemora, Trini Miró, Lola Johnson, María José Català. Veient estos perfils, per poc que es pense, no serà difícil nomenar un conseller o consellera de Cultura que apugi el nivell i que com a mínim sàpiga de què estem parlant. Si es troba en esta sala en estos moments ja haurem avançat prou. Si no es troba però algú dels presents el coneix, que li fas arribar les nostres propostes, per l'amor de Déu. Malauradament no podrem donar-li 100 dies de cortesia i ens hem de posar a la feina el primer dia que l'anomenen. No cal que perdem temps en fer un estudi de la situació, d'analitzar la realitat escènica valenciana o de veure quines són les problemàtiques reals. Això ja està fet. Sí, això ja ho vam fer amb la taula de les arts escèniques valencianes, amb la plataforma de les arts escèniques valencianes i recentment amb l'Observatori de les Arts Escèniques Valencianes. Portem anys fent documents, consensuant, analitzant, proposant, i els tenim tots guardats. De moment, fins que no es demostri el contrari, la història del teatre valencià del segle XXI és la història d'un fracàs. És i serà la història d'un fracàs mentre els índexs de desocupació d'actors i actrius siguen del 90%, mentre no puguem parlar de professionalitat, mentre les companyies no tinguen bolos i se'ls pagui, mentre les sales no puguen oferir més que el 50% de taquilla, etc. Així que el nou conseller o consellera de Cultura té l'oportunitat única i històrica d'aconseguir un mínim de dignitat per al sector. S'hauran de fer algunes coses de manera urgent. Aquestes són només algunes. En primer lloc, volem veure els teatres plens. Això és importantíssim. Que la gent vagi al teatre i, per descomptat, que torni. Que el teatre es convertisca en una part fonamental de la cultura i de la societat valenciana. També volem anar de bolos. Anar de bolos ens agrada moltíssim. Anar a la Casa de Cultura de Picassent, Ibi, el Puig, el Mussafes, Picanya, l'Alcúdia, el Campello, Benicarló, la Pobla de Vallbona, Sagunt, el Gran Teatre d'Alzira, Elx, a l'Auditori Molí de Vila de Quart, al Principal d'Alcoi, al TAC de Catarroja, al Chapí de Villena, al Tama d'Aldaia, a l'Auditori de Vilareal, al Don Enrique de Carcaixent, al Teatre Cervantes de Petrer, etc. Tenim molts llocs on anar de bolos. També volem veure coses xules a València. Coses de companyies importants d'Espanya, d'Europa, de Llatinoamèrica, coses que ens puguen servir com a referents, que ens facin aprendre, créixer, descobrir i estimar més encara el teatre. Que no hàgim d'agafar un tren o un avió
per veure què s'està fent més enllà del País Valencià. S'haurà de nomenar un responsable polític d'arts escèniques que no siga tan cutre i tan arisca amb nosaltres com la que tenim ara. Un responsable polític que siga capaç de vertebrar el sector, d'impulsar el creixement de la professió i, en definitiva, d'executar una política escènica sòlida. I també s'haurà de nomenar una direcció artística que planifica els teatres públics amb coherència, que organitza les produccions públiques amb criteri i que estiga consensuada per tots. I si és per concurs públic ja, ideal. Una altra cosa, s'han de fer pel·lícules, també, unes quantes, i pel·lícules molones. No qualsevol cosa. I si hi ha actors i actrius protagonistes valencians, seria perfecte. Miguel Ángel Silvestre, tot i que és de Castelló, és molt bon actor, però no compta. No. Juli Cantó ho podria fer també molt bé. I del tema de Radiotelevisió Valenciana ni parlem perquè això ja està parlat. I per últim, un detallet més, importantíssim. S'hauran de posar uns pocs més de dinerets. No molts més, però uns poquets més sí. Ja sabem que no hi ha diners i tal, però s'hauran de buscar. Ja sabem que estos han deixat la caixa buida i tot això, però segur que es podran trobar dinerets. Tot això és només per començar. Nosaltres, tot i que estem vençuts i derrotats, estem disposats a tornar a alçar-nos i fer la nostra feina. Moltes gràcies als organitzadors, creadors i col·laboradors de l'acte d'avui. Chavo, Nelo, David, Paula, César, Toni, Chener, Manolo, Cristina, Vero, Álvaro, Carlos, Marta, Yolanda, Àngel. Gràcies als treballadors del Teatre Thalia i gràcies a Olímpia Metropolitana per deixar-nos ocupar un any més aquest escenari. Gràcies també a Llapadú, gràcies a Maduixa i a l'Horta Teatre. Gràcies també pel recolzament que hem rebut aquests anys per part dels afiliats, en primer lloc. Actors i actrius que han confiat en nosaltres per representar-los. Hem intentat, sobretot, fer-ho amb sentit comú. Agrair també l'ajuda de les persones que han estat en la Junta Directiva des del 2009. Gràcies per la implicació directa i desinteressada de les persones que ens han acompanyat. I gràcies especialment a Ferran Gadea per les hores i els esforços que ha invertit pel bé de tots i totes. Moltíssimes gràcies, Ferran. Tots per vindre. Moltes gràcies. Bona nit. Ara els guanyadors ens fem una foto i després anem al Cafè de les Hores a prendre una copa. Moltes gràcies. Bona nit.